Era una qüestió de funcionament. Quan es dona la paraula la dona la presidència, però no, és que si no ho farem a tres bandes i llavors ja ho complicaríem molt més. En tot cas, al final de la seva intervenció ja deixarem constància dels dos noms que han intervingut a efectes de transcripció. Per tant, no. Jamí crec que és qui té la paraula. Molt bé, doncs, diguéssim, des d'aquesta perspectiva de potser una petita manca de convenciment de que l'associacionisme educatiu pot ser un element clau en el que és el desenvolupament social i la vertebració democràtica del país, que sí que hi surt, però hi surt una mica perquè hi ha de sortir, però potser hi trobem a faltar una certa profunditat ideològica en que realment aquesta és una aposta estratègica pel futur del país. Doncs a nivell d'instruments, els que es plantegen sí que ens fa l'efecte que situen molt el jove en un pla d'usuari i en certa manera consumidor d'uns serveis que ens sembla interessant, ens sembla necessari, però creiem que també caldria considerar el jove com a protagonista de projectes propis, de projectes col·lectius, en el qual el rol que es desenvolupa és diferent, no és només el d'usuari d'un servei públic, sinó també és el de protagonista en un context en el que pot desenvolupar projectes. I és en aquest sentit que en el pla dels instruments seria interessant que es pogués incloure alguna cosa com una idea de programes de promoció i suport de l'associacionisme juvenil, també com a instrument que sigui fixat i que sigui estable, no? Per tant, que enforteixin aquest context associatiu que és el que permet al jove ser protagonista més enllà d'usuari.